Arriben els clàssics a la 50a edició de la Fira del Llibre de València i un clàssic, clàssic dels clàssics, com és l'Odissea d'Homer, en una versió per als més menuts que ha fet Salvador Vendrell en dibuixos i il·lustracions de Paco Jiménez, que enceta una nova col·lecció, Clàssics Perifèric. Boro, Paco, benvinguts. L'Odissea d'Homer. Com ha estat aquesta adaptació per a xiquets de, a partir de 10 anys, no, Boro? Sí, se trataria d'últim cicle de la primària i el primer cicle de la secundària. I és això, hem volgut acostar una obra que és un referent de la literatura, és a dir, els nostres orígens literaris, perquè la pugui llegir xiquets d'aquesta edat, a partir de 10 anys. Com ha estat la tria de passatges? Perquè l'Odissea és un llibre de llibres, però com ha estat aquesta tria de passatges i com ha sigut aquest treball de apropar als xiquets el clàssic d'Homer? Sobretot deixar les aventures. I a més, alguna licència n'hi ha, com per exemple contar algun cas de que està en l'Eneida o en la mateixa Ilíada perquè els xiquets saben per què Ulisses torna de Troia. És a dir, calia fer referències al cavall de Troia i a la guerra de Troia, que en l'Odissea se parla ben poc perquè és el retorn d'Ulisses. Aleshores sí que n'hi ha alguna licència, però bàsicament l'hem tret a desclassis també. Per què cal llegir els clàssics? És un tòpic que diu Italo Calvi, però ara ja s'ho pregunta a Bor Vendrell. Pues perquè són els orígens de tot, vull dir, un alumne, un estudiant o una persona que tampoc estudia, si va a qualsevol museu o visita una església, si no coneix la Bíblia, si no coneix els clàssics, no entendrà ni la pintura, ni la música, ni pràcticament res. Els clàssics és una obligació. I per què s'havien oblidat a l'escola? Jo crec que oblidar-se no se n'ha oblidat mai. Però no han estat en eixa primera... Sí, sempre. Diré, així n'hi ha coses que són inevitables, el fet de classificar la literatura en nacions, literatura castellana, literatura catalana, però això és una tradició que nosaltres no podem fugir d'això tampoc perquè si no ens quedem fora. Vull dir, si els francesos fan la literatura francesa, els castellans fan la literatura anglesa, francesa, nosaltres haurem de fer la literatura catalana, si no, no té sentit res. Però en això, és, moltes vegades, sí que pot passar que llisquen autors locals i no llisquen clàssics fonamentals. El que passa és que en el primer cicle de l'ESO, per exemple, en valencià, treballen més els gèneres i és ahir on han de parlar dels clàssics. Podríem parlar en aquest cas de que hi ha una literatura... En l'assignatura de valencià. Però que hi ha una altra literatura, per entendre-nos, quilòmetre zero, i una altra literatura més a l'abast, no? més general. I que moltes vegades oblidem d'aquest punt cosmopolita i aquest punt que implica el que és la universalitat de les lletres. No? Jo crec que això ho faríem, quan si fórem un país normal i els altres també fórem països normals, podríem parlar de literatura. I evidentment partir de la nostra per arribar a tots, però no caldria, vull dir, no n'hi hauria el perill d'oblit. Què valors aporta l'Odissea? Valors, per exemple, una de les coses que he volgut destacar, sobretot, és diferenciar l'heroi Aquiles de la Ilíada d'Ulisses. La Ilíada és un heroi de... En la Ilíada, Ulisses és un heroi... Ulisses... Aquiles és un heroi de pedra picada, que l'únic que li importa és la glòria i matar gent i tot. Ulisses és un personatge més intel·ligent que t'ensenya que les coses es poden fer gastant el cabet. Per exemple, la història del Ciclop, que això sí que està pràcticament tota, vull dir, ell demostra que mitjançant l'enginy i la mateixa jugada del cavall de Troia. I també sembla que és el primer espia que també apareix en el llibre, que això ja no és de l'Odissea, el primer espia en una guerra. Ell entra dins de Troia per espiar-se, dir, la intel·ligència, l'astúcia... Trobem a Nausica també en el llibre, està Nausica, i trobem a Penèlope. No? Exactament. Com ha sigut treballar la il·lustració d'esta Odissea de clàssics perifèrics?
Bastant complicat, bastant complicat. Primer perquè, clar, és un llibre fonamental molt extens que ja ha hagut de resumir moltíssim i, per tant, moltíssima de la informació de descripcions dels personatges no hi és a la versió que ha fet ell, és impossible. I he tingut que rellegir, no vaig a dir tot el llibre original, entre cometes, però sí molts passatges per buscar referències a com són els personatges. I després, a banda de que me pugui interessar com a literatura, també té una relació molt directa amb la gràfica de la Grècia Antiga, que està molt present en l'actualitat, aixòs xarrons, els vasos... Sí, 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 no, a més, jo estic mirant la portada i és exactament igual que la ceràmica. Que a mi, a més, m'entusiasma que són supermodernes. Molts d'elles són impressionants. Són un referent per a molts edicions, però almenys per a mi, que l'he utilitzat en altres ocasions. I que ara, pues, ha estat un plaer retomar tot això i tornar a introduir-me en aquesta estètica de fa 2.000 anys, o són 3.000 ja, i, bueno, passant-ho genial, la veritat. Això sí, darrere d'un treball important de búsqueda d'escorcollar informació per a com descriure els personatges i les situacions, que no són el text, la gent. Si tu t'ho has passat genial i has fet aquests dibuixos fantàstics i Boro ha fet aquesta adaptació, està clar que gaudirem d'una versió molt especial de l'Odissea i els més menús se deixen aproparà als clàssics. Paco Jiménez, Boro Vendrell, un plaer haver compartit aquests 5 minuts així en el Jardí de Vivers i haver presentat l'Odissea d'Homer, un llibre molt especial perquè enceta una col·lecció a la que li desitgem una llarga vida com és Clàssics Perifèrics. Després de l'Odissea, què vindrà? Després vindrà un conte nou de Víctor Gómez Labrado i un conte de Nadal de Dickens i l'altre Tristany i Isolda. Molt bé, doncs ahir els tenim. Quan clàssic. Parlem de clàssics, ens referim a... I també estem pensant en un Tirant el Blanc. Un cànon de la literatura universal en general. Llarga vida a Clàssics Perifèrics. Boro, Paco, un plaer. Gràcies. No se menegeu, que ara tenim que fer.